Bon dia, som l'Àlex i jo el Sergi, som ecodelegats de l'Escola dels Arcs i avui us parlarem sobre com plantar una carbassa. Els materials que farem servir seran llavors de carbassa, un got terra i un cúter. Per començar, haurem d'agafar el cúter i fer un tall al cul del got. Ara agafarem un got, l'omplirem de terra i el ficarem en el got on té el tall. Ho aplanem una miqueta i fem dos foradets. Ara agafem dues llavors i les fiquem en els dos forats que hem fet. I per acabar, tornem a ficar terra i ho aplanem. Ara hem de regar una mica les llavors. Ara us donarem uns petits consells. S'ha de regar freqüentment Li ha de tocar el sol. i s'ha de transplantar a les 6 setmanes. Moltes gràcies per la vostra atenció. Els arcs Enverdim Barcelona.